tun, just vibes. Molt bé. Com estem? Tornem a ser aquí, a l'Espai Mallorca, i a mi em segueix costant parlar un ritme normal i sense entrebancs perquè el meu cervell va molt ràpid i li fa la traveta a la meva llengua, que també va molt ràpid. La part dolenta d'això és que semblo necessitar un dard tranquil·litzant i un logopeda, però la part bona és que si Eminem mai necessita fer una col·laboració amb mi, us garanteixo que en sortiria un temarro. No us mentiré, se'm comencen a acabar les idees per intentar caure-us una mica simpàtica a la introducció, però el que sí que no s'acaben són les propostes per sortir millors de la pandèmia, com tantes vegades ens havien repetit durant el confinament. Així que endavant amb un nou, ara sí que si de veritat en sortirem millors, aquesta vegada és la bona. La pandèmia no ha fet més que evidenciar aquest sistema trontolla, abocant-nos a una crisi que decepciona, però no sorprèn, i algú dirà, però Verdamalaia, crisi en xinès vol dir oportunitat. I jo us diré, bueno, has de ser una persona molt optimista per creure que la pobresa i la destrucció del planeta són una oportunitat que no sigui la de veure des de primera fila com se'n va tota la merda. Creieu que el cafè o el cacau es poden produir a Catalunya? Ja us ho dic jo, vale. No es poden produir a Catalunya, i si algú aconsegueix, per favor, que ens ho faci saber. Mentre això no passi, aquests aliments se seguiran produint a països del sud, com l'Àfrica, l'Amèrica Llatina o l'Àsia, de la mà de les grans multinacionals. Per rebatre això sorgeix el comerç just, que és un moviment del que tots segurament hem sentit a parlar, però potser no sabem en què consisteix exactament. En què consisteix, Noelia? En què consisteix, Joan Grivé? Et diré, el comerç just porta dècades treballant per equilibrar les relacions comercials entre països del nord i del sud per fer-les més equitatives i més justes. També el que fan és contribuir a empoderar les persones que s'organitzen en cooperatives que plantegen un consum més respectuós amb els treballadors i amb el planeta, basant-se en principis com la participació, la transparència, les qüestions de gènere i la sostenibilitat ecològica. I és que fa ràbia haver de recordar una cosa tan evident com que tothom mereix una feina digna i un planeta amb cara i ull, però aquesta és precisament la ideologia en la que es basa el comerç just. El cafè d'Uganda, el sucre de Brasil o el cacau del Perú podrien ser noms de cafeteries de Barcelona, però són exemples de productes de comerç just que asseguren unes condicions laborals dignes i respecte mediambiental. Per tant, és igual si crisi en xinès vol dir oportunitat, perquè crisi en neoliberal seguirà volent dir deixar via lliure, escampar la misèria i el desastre ecològic. Així que avui, des del bar, proposem rebatre la injustícia sistemàtica amb alternatives dignes i sostenibles en lloc de frases cookies i buides de Mr. Wonderful. Avui tenim amb nosaltres a la membre de Dumb House Doing Dumb Things o Estúpides Senyores de la Nit Fent Coses Estúpides, pels que no sabeu anglès, Emma, que trobareu al canal Malaia, en Sir Joan, més conegut com Joan Grivé, que és còmic, excèntrico, charlista i ambientòleg. Tenim també a la persona de Twitter, de qui ara en breus parlarem, i de qui només en conec els literalment 100 tuits que ha dedicat al bar de Malaia, Albert, alias Gatsalot, i l'altre membre de Dumb House Doing Dumb Things, que se m'està aixecant la llengua de dir aquest nom tan llarg, la Marta. Com aquestes presentacions són mandroses i els guionistes del programa creiem en la llibertat d'expressió, ara teniu uns segons a les vostres càmeres per definir-vos com més us vingui de gust o senzillament dir el que us doni més la gana de vosaltres, sempre que sigui en uns 10 segons, més o menys. Comencem per tu, la teva càmera és allà. Hola, sóc l'Emma, sóc de Vilafranca, faig vídeos tontos amb les meves amigues i no sé què faig aquí, però estem contentes. És molt fort com per el vostre nom, que és molt xulo. Dumb House Doing Dumb Things! O com ho has dit tu? Senyores de la nit fent coses estúpides. És el que vol dir literalment en català correcte. Jo no m'he inventat res. Hola, sóc en Joan Grivé. M'agrada molt gravar-me i veure'm parlar. I això és el que faig jo. No tinc molt a dir, o sigui, gràcies per convidar-me. I merci pel suport a tothom que m'ha fet arribar aquí. Bueno, jo sóc la Marta, una de les senyores de la nit o meuques o host de YouTube. I res, molt contenta d'estar aquí amb una cervesa i preparada per parlar. Avui és un dia especial i potser no n'esteu sent prou conscients, perquè avui entre nosaltres hi ha una persona que és aquí perquè des del 30 de desembre de 2020 fins al 8 d'abril d'aquest any ha estat 100 dies seguits fent un fil a Twitter farcit de memes demanant a en Marc Lesant i a mi de venir al bar de Malaia. I no, no és en Joan Grivé, no és en Joan Grivé. Hoy ha venido a divertirse a l'Hormiguero, en Gatsalot XD, així que abans de seguir amb la tertúlia del programa, com d'habitud, vull que em respongui un parell de preguntes i que tot seguit, tots els que som aquí, li dediquem un aplaudiment, una mica com l'escena final d'Evangelion. Albert, tinc dues preguntes per tu. Gràcies. Una és, per què? I l'altra és, què és el primer que vas fer al sortir de l'habitació? Va. Bueno, el per què va ser avorriment. Tot de queda. O sigui, no hi ha més.
me recordo acabar l'assemblea de la Lina, la Lina Esquerra Barri, i dir què podem fer. Què ens entretindrà 3 mesos fins al 9 de maig, que ens traguin el tot de queda, que no se'l trauran, però és igual, es pot somiar. I vam dir, fem més diaris fins que arribem aquí. El CNN ens vam cansar, perquè a Marc Lesant no responies. A Marc Lesant no responia, després vas canviant a mi, i no, jo t'he preguntat fora de càmeres, però torno a preguntar. Només vas durar una setmana etiquetant-me amb mi, és algo personal? No, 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 a partir del mem 60 vaig dir que sempre pararia. A partir del mem 60, saps? Quan ja portava 2 mesos fent fotos memes, i el Marc Lesant, que és un tio tan i tan rotllo sol·licitat, no feia cas. Vas dir, va, anem a mirar si la Noelia aquesta. I tampoc. I tampoc. Ningú. Estava jo sol. I home, que... estàs aquí? Estic aquí, si ho he aconseguit. Ha funcionat, sí. ha funcionat. T'arrepenteix de tenir un XD com a usuari? Sí. Saps què passa? Que el Gatxelot està ocupat. I és una tia que té com a nom Satanàs. I no li volia demanar que se'l canviés, saps? No atrevia. Però què és Gatxelot? És un joc de paraules amb el nom del meu gat. Es diu Sir Lancelot, és un gat, doncs pues, Gatxelot. No té sentit, no, però... No, sí que té sentit, jo estic Merci. Molt a favor. Ja us posaré fotos. A Sir Joan, a Sir Lancelot, clar. Tot el meu respecte. Doncs ja veieu que l'equivalent contemporani de lluitar pels teus somnis és ser molt, molt, molt insistent pel Twitter, així que atresora aquest moment en el teu cor, Albert, i ara sí, passem a la tertúlia. La imatge que us porto avui és aquesta, que no sé si ja l'heu vista o si sabeu què és. És una enganxina de la Plataforma per la Llengua i em van publicar la foto aquest passat 13 d'abril en honor al Dia Internacional del Petó. Llavors, per anar entrant en terreny, començarem amb una pregunta molt light de joc de borratxera adolescent i és, us considereu bons o bones petonejadors o petonejadores? Respongui qui vulgui. Home! Doncs sí. Suficient. Jo també estic bastant satisfet amb els meus petons. Tot i que no els hagi rebut mai els meus, crec que sóc... que ho faig bé. La gent està contenta. Sí. Pues has tingut bon feedback. Només bones reviews, saps? Tot i que... bueno, és una miqueta més... és poc extens, t'ho puc dir. Sí? L'altre dia vaig descobrir que jo feia una cosa amb els petons que no estava del tot bé. Ai, quina por! Que l'escopia la cara. No, no. I era com una llengua traviesa que jo pujava amunt i l'altre dia m'ho van fer a mi i vaig dir... T'ho va fer algú que coneixies, com a mínim. M'ho va fer algú per primera vegada. Algú, però que coneixies. Sí, que conec. Vale. Seria raro, sí. Però és una cosa que jo feia habitualment i que em vaig donar compte que no tenia gaire sentit. Però la llengua aquí, no. No. Bueno, és com això. A dentista, buscant, eh? Com a dentista, sí. Buscant... No sé, era com el meu... Tu ho feies orgullós, en plan, home. No, era com el primer contacte, la primera llengüeta allò traviesa, perquè no pots anar i fotre fins al fondo. O sigui, primer enganxaves la llengua... Primer era com una llengua de... Ei, hola, estic aquí. I quan et tens estarrat, per-te contra que això... Fins que m'ho han fet a mi. Hòstia. Fins que m'ho han fet a mi. Faig una altra pregunta. Vau tenir un bon primer petó? O va ser estrany, incòmode i dolent? Ui, això vol dir malament. Explica'ns-ho, per favor. Bueno, no, o sigui, ja està. O sigui, vaig pensar que era la cosa més escarosa del món. O sigui, vaig acabar, estava en un cine, vaig fer així i tinc caure gotes. Oh. Estic exagerant, espero, però... Espero que sí. Però no es va passar que o sigui, era molt més salivós, si és una paraula. Aquí teniu alguna experiència? Jo el primer petó va ser d'experimentar i ser horrible, saps? Com de... Experimentar i ser horrible, les meves dues coses preferides. Bàsicament. I vas dir el Sir Lancelot, va, provem-ho, saps? I clar, és que és un gat, saps? No havia nascut encara. I pitjor petó, liada després de festa d'haver putat. De... Tu, putat? No, l'altre. Sí, regustillo. I vas trobar traces, no? Sí. A l'àrio. Vaig dir... Has menjat carn, no, avui? Que el notava ja. Canviem de pregunta, per favor, perquè acabo de dir, no m'has d'anar bé. A Twitter una noia va publicar una foto d'un missatge que va rebre a Instagram que deia «Yo porque tengo la picha pequeña y tú te mereces una grande si no te tiraba la caña». Quina és la pitjor manera en la que us han tirat la caña, si la recordeu? O en la que heu tirat vosaltres pitjor la caña? Estava pensant en l'odor. Amb allò, no? En allò! Va, digue-ho. Que acaba la pena, és increïble. Però bàsicament l'Emma fa uns dies estava al metro i es va ser al costat d'un senyor. I en aquest moment a mi em va escriure per WhatsApp, que jo estava tornant a casa i em diu «Marta, estic al costat d'un tio, un pibon molt alt i molt guapo, t'enamoraries». I jo en plan «Guà, tia, que guai, saps?». I em diu «Vols que li demani el número per tu?». I jo en plan «Ja, sí».
i em fa, merda, s'està aixecant per marxar. Però molt arriscat això, amb mascareta ara, eh? També no, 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 o sigui, no, sabia. Es veia que era guapo. Se sabia, ara explicarem per què. Total, és que el bon és això, és que em va dir que se'n va no sé quantos tal. Passen uns minuts i em va, bueno, pues se n'ha anat. M'envia una foto amb el noi. I em diu, sí, és aquest, he aconseguit el seu Instagram i he parlat amb ell. I s'havia fet una selfie amb aquest tio enmig del metro. Però és que aleshores el vaig trucar en plan, que és que, o sigui, em feia molta, o sigui, una foto amb un tio que se'l veia molt guapo, eh? O sigui, i resulta que era un italià model. O sigui, un model italià. Em va ensenyar l'Instagram i, o sigui, fliparíeu tothom. Tenia el swipe up, no? Sí. I ara està aquí a Barcelona durant dues setmanes. Torna a Milà, és tot així com molt tràgic. Tenim el seu telèfon? Tenim el seu Instagram. Que vingui, truquem! Què passa l'italià del metro? Bueno, però la cosa és que la primera frase que li vaig dir, que és com aquesta, referent a la pregunta, que li vaig dir, quan m'adeixes? O sigui, li vaig entrar per la Marta a dir-li quan m'adeixes. Us faig una última pregunta i és un besar, casar i matar molt ràpid. Començarem per tu. Has de triar d'entre els Dumbhouse amb quina et casaries, a quina mataries i a quina li faries un petó. Hòstia, qui mato? Vale, crec que em caso amb l'Abril. Em lio amb la Fonsi i mato la Marina. Oh, Marina. Joan, Juliana Canet, Bruce Teva, Roger Carandell. M'embolico amb la Juliana, em caso amb en Carandell i mato el Bruce Teva. Albert, has de triar entre en Marc Lestant, en Drulic MQ, o en Joan, o en Lleon i a Playmobil, Gerard. Drulic, em caso, tio de puta mare. Mato tu, Marc Lestant. Per no contestar-lo, guarro. I el que quedi amb el Lleonio. O que sigui. Ja m'ha donat tot en l'escena. Marta, entre les Dumbhouse. No, home, no, però molta gent d'aquí, que així és més. Entre les que, bueno, doncs, pues, mataré... ja que has matat tu la Marina, jo mato la Fonsi perquè és molt organitzada i em posa molt nerviosa perquè jo soc molt desorganitzada. Em caso amb la Marina perquè em dona la sensació que és molt més adulta que jo i madura i em lio amb l'Abril. Perquè sí. Doncs que descansin en pau els que heu matat i passem al joc del programa. És el moment de posar a prova els vostres coneixements d'actualitat amb unes preguntes ràpides, però abans de res us he d'avisar que hi ha premi, així que si sou bones catalanes estareu a tope perquè no us podreu resistir la temptació de rebre algú gratis. La mecànica és senzilla, farem una primera ronda on jo us faig una pregunta a cadascú i si certeu guanyeu un punt i si no hi ha rebot pel primer que demani torn. Al final farem una última pregunta que val 2 punts i també podrà respondre la primera persona que demani el torn, amb opció a rebot també. D'acord. Doncs som-hi, començarem per tu. Ets xocolatera? T'agrada la xocolata? No gaire. Perfecte, perquè és només per introduir la pregunta que diu així. Si compres una tauleta de xocolata etiquetada per una gran marca com ara Nestlé, per 1 euro, quina part creus que s'enduen les persones que l'han produït i quina part les marques fabricants que la comercialitzen? A, al voltant de 5 cèntims les productores i 40 cèntims les multinacionals que la comercialitzen. B, ten 33 cèntims les seves productores i 22 les marques fabricants que la comercialitzen. C, no ho sé, però el que sí que sé és que s'ha produït en condicions de feina dignes i sense treball infantil. O D, compro xocolata de proximitat, del Prat de Llobregat concretament. La C perquè... La C és l'opció incorrecta, rebot per qui vulgui. La vale. Doncs és l'opció correcta, punt per la A. Era la pitjor de totes, era el món de Yupin, és fantàstic, assassins! El cacau es produeix a països de l'Àfrica majoritàriament, d'Amèrica Llatina i de l'Àsia degut a les condicions climàtiques que necessiten per sobreviure i en el cas del comerç just, cobren un preu, com ja diu el nom, doncs just, que és l'opció que ha dit l'Albert. Passem de la xocolata a l'aigua, com el llibre de la Laura Esquivel, perquè la següent pregunta és Pan Joan, i diu així, el port de Barcelona vol recuperar els creuers per Sant Joan. Quins protocols hauran de seguir els passatgers? A, accedir amb una PCR negativa i respectar els grups bombolla dins del vaixell i a les visites a ciutats. Segur que no. B, portar tatuada la paraula Wanderlust al canell o a les costelles. Podria ser. C, fer-se un test d'antígens a diari i evitar les zones comunes. Ai, estic veient que en Bruce Teva ha afegit Sale Fatal, bueno, vale. I D, lol, que random, what the fuck, ni idea, però m'encanta Titanic, que guapo el Leo. Que guapo el Leo. Doncs és opció incorrecta, de vot per qui vulgui. Jo! La PCR.
PCR negativa és l'opció correcta, t'emportes un punt. Com va, flota de Catalunya no és Espanya, en el fons, no hi has... Si Sanitat ho aprova, els creueristes hauran de... Oh, shit. Els creueristes què? Si Sanitat ho aprova, els creueristes hauran d'accedir al vaixell amb una PCR negativa que es repetirà durant el viatge i a més hi haurà grups bombolla dins del creuer i a l'exterior durant les visites programades a les ciutats. Us imagineu que tu accedeixes amb PCR negativa, val? Sí. Fas un pares algun puesto i després et fan una PCR negativa, haver-te de confinar en un puto barco. Però és que segurament et fotarien allà sota amb les mercaderies i tot. Ah, infectado. Doncs si han de venir argentins, segurament serà la primera vegada que no els veurem obrir la boca perquè aniran amb mascareta. Je, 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 je. Vale, tercera pregunta és per l'Albert. Manel van estrenar la cançó La Man Malalta, que està ambientada en el context pandèmic i la frase que canten diu així: la meva mana està malalta, ma mare diu que hi ha una passa, avui... punts suspensius. Com segueix la lletra? A. Anàvem a sopar i a l'Antilla a ballar salsa. B. Anàvem a ballar amb sabatilles a estar per casa. C. Anàvem ben glaçats a l'Antilla a ballar salsa. O D. Anàvem a la platja, senyor Gent, som grup bombolla, no li puc ensenyar el llibre de família perquè no som casats. Sí, senyor Gent, li juro que som nòvios, si vol ens fem un petó per demostrar-li, però per favor no posi una multa a l'amor. Lo de Eminem m'ha quedat corporat, Home. Sorprenent, si no. Necessito mascareta d'oxigen, però quina diria és l'opció? Diria D, però vull guanyar, per tant la A. L'opció A és anàvem a sopar i a l'Antilla a ballar salsa. Segon punt per l'Albert. Jo personalment he entrat al web de l'Antilla per veure què són exactament i la descripció és la següent. Antilla Salsa Barcelona és una discoteca especialitzada en música llatina i aquí he parat de llegir perquè he estat llegir la paraula discoteca i posar-me a plorar. Seguirem resant un Pare Nostre Apolo cada nit, però mentrestant passem a l'última pregunta de la ronda, que és per tu. L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, marxa de Twitter. Quins motius la fan abandonar la xarxa social? A. Després de l'èxit de la cançó electoral d'En Comú Podem, ha decidit fer del rap una feina a temps complet i no té prou temps per xarxes perquè se vienen cositas. Tant de bo per aquesta. Inesperat, se vienen cositas. B. Diu que s'expressa molt millor en el cara a cara. Sí, hi ha un noi que es diu @gatsalot que no para d'enviar-li tuits estranys perquè el convidi a plens de l'Ajuntament. O bé, creu que t'acaba convencent que la humanitat és dolenta i egoista. A veure... Si vols et repeteixo alguna opció. No. Sí, jo... La B! Bueno, sé que tu, evidentment, has tingut a influir, vull dir... Jo l'he insultada bastant per Twitter. Si es nota amb el Bar de Malaia, es notarà amb el Colau, jo crec que sap qui ets. Però diré la B. B diu que s'expressa molt millor en el cara a cara. És incorrecte, rebot. És que era la C. Jo dic la C. Tu dius la C? Jo és correcte, que ho pensis aquí. Hi ha un tio, és culpa teva, has fet marxar. Sacrifica un punt, la C. Has fet marxar a la Colau? És la C. Doncs és sorpresa, incorrecte, rebot. Qui vol respondre a l'opció? La A és la rap i la D... La D es creu que t'acaba convencent que la humanitat és dolenta. La D, doncs, per descarte, tens raó, guanyes un punt. Jo he dubtat de s'incloure l'opció perquè està massa ocupada aturant desnonaments, però era massa fàcilment descartable a dia d'avui, hashtag crítica. Llavors... Abans... Clara Colau, i tu? És que soc de Badalona, què t'esperaries, David? Abans de l'última pregunta fem recompte punts. Tu has fet dos punts? Tres, crec. No hi ha tantes preguntes. Hem fet 2-2-0-0, si no m'equivoco. Al final sí? Hem vingut d'això. Oi? No. Vale, pues vull és... dir, els donem a ell els punts que necessiten. Us he d'anunciar, com odio els números i perquè sóc guionista d'aquest programa i m'ha sortit del toto, he decidit que aquest episodi del bar torno a ignorar els punts que hagueu fet i simplement guanyarà qui respongui a la pregunta final que m'he inventat. Me l'he inventat al llit a les 3 de la matinada, llavors no us espereu grans coses, però diu així. Bueno, no és una pregunta, és una proposta. S'endurà el premi la pregunta, la persona que pugui i vulgui confessar la seva última cerca de Google en veu alta. Llavors, traieu el mòbil, ho heu de mirar el mòbil i ho decidiu. Jo he picat abans de tot, Jo crec que aquesta dedicació es nota. Teniu tots la vostra última cerca? Sí. Vale, algú la vol dir? Jo. Tu ho has dit des del principi, o sigui que realment crec que et mereixes. Dir-la, digues, per favor. Has de guanyar tu, Joan. Bubulcus ibis. Bubulcus ibis. És una au.
És un Bernat, potser el coneixeu també com Esplugabous. I tant, ara com has dit així, ara... Han caigut, han caigut. Escolta, home, això és bastant més interessant que el que m'havia dit ara. És un tipus d'au que la seva família normalment són d'aus que pesquen. Però aquest s'ha especialitzat en pescar basura. I per això està bastant a tope, vull dir... Jo volia dir que vostè reconeixer perquè no sé el català, no sé, no sé escriure bé. I no enten, no sabia la conjugació de... Jo he buscat maneres de prevenir mareos. Sí. Maneres de prevenir mareos. És que em marejo molt els ferros, un dia vaig vomitar i... Va vomitar sobre d'una... Maneres de prevenir mareos. Va vomitar sobre d'una... Va vomitar sobre d'una... Crec que ningú s'ha anat. No és l'Itàlia model, oi? No, no és l'Itàlia... No... Va vomitar sobre l'Itàlia model. No, va vomitar sobre d'un home, no l'Itàlia model. Però, massa, llavors seguiré les meves pròpies regles i donaré el premi a la persona que primer ha confessat la seva cerca de Google, que és en Joan Grivé. T'emportes el premi del programa. Penis. No hi ha ni un sol dia que no caigui. El nom de l'ocell, ara, sense dir-lo. Google Cusi. Estudis nens ambientals. Has perdut una jota. Google Cusi. És el més important, la jota. Vale, Joan, digues unes paraules a la teva càmera i acabem el programa. Sigueu feliços, sigueu sempre vosaltres mateixos, la normalitat, ningú ha de ser normal, és important ser especial. Això ha estat per avui, tornarem aviat al bar amb quatre tertulianes diferents per petar la xerrada del que sigui. Gràcies per veure'ns, doneu-li like, compartiu i subscriviu-vos-hi. Fins aviat!